Hola, nois! Seguim aquí, el rentador de llana de Castellterçol. En Quim el tinc per aquí assentat, que li ha fet gràcia aquest pedrís. Què és, que t'ha agradat això? Jo la taula i tu el pedrís? És que gaire estona dret fa verius. Fa verius. Fa verius gaire estona dret, i així estic més... Sembla que descanso més així. No ens convé. Programa 23, Quim, ja. Sembla que fot 4 dies que van començar. I quan veus l'estil és que fan sèries de 5-6 programes i nosaltres ja en portem 23 com aquell carrer. Bueno, també en fan de molt llargs, eh? Jo vaig veure... Tu has vist aquesta sèrie de l'avió que cau, que s'està 10 anys fins que no, al final no s'aclareix el tema, que no s'aclareix res? Aquesta de Perdidos no l'has vista? Ah, sí. Jo vaig veure els dos primers capítols, que pensava que era una sèrie de dos capítols. Vaig pensar, sí, el primer, sí, no, no, no. El primer s'estrellen, sí, sí. I el segon els troben. Sí, sí. Hòstia, si em descuido, tu. Que el problema d'aquestes sèries llargues és que quan has acabat has de tornar a començar perquè no te'n recordes al principi. No te'n recordes, ja no. Programa 23 i demà és 23 d'abril, dia de Sant Jordi. Gran festa a Catalunya. Ja tens la rosa? I el capullo, tot, ho tinc tot, ja l'he incorporat. No, això està bé. Gràcies. En vida teva. Això està molt bé perquè... ser català està molt bé perquè, hosti, si ets d'una altra nacionalitat, igual et veus obligat a comprar una gargantilla on no m'hi olvides, que això és pedreria i or i metalls preciosos. En canvi, tu amb una rosa d'aquestes embolicades amb cel·lofant i un llibre, tira que te vas i ja està, tu, eh? Que això és un avantatge, també. Jo a vegades em pregunto, tots aquests mils de llibres que es venen i que quan ha passat fan la lectura de hem venut tants llibres, jo m'agradaria saber... Quan se'n llegeixen al final de tots aquests llibres que s'han comprat? Tu creus, això? Jo penso que haurien de dir les dades no en llibres, sinó en pes, per exemple. Hem gastat tants quilos de cel·lulosa, que es fan cel·lulosa els llibres, sí, em sembla? Sí, em sembla que sí, si no han canviat, o, ho feien. En metres cúbics de serradures, per exemple, que sí, un cop trinxats, un cop de confeti, era metres cúbics de... hectopascals de confeti, bueno, no sé, però sempre ho penso, no, hi ha llibres... A mi si em regalen un llibre que no té llom, no el vull. Els llibres aquests sense llom són de molt mal aguantar un prestatge. Sí, no s'aguanten. N'has de tenir molts més. En canvi, sí. Si en tens dos o tres, tens, jo què sé, tens l'Enciclopèdia Catalana, tens... A vegades aquests llibres que sense llom els has d'emparedar, els has de... com el pernil dolç i el formatge dins de dos llibrets de llom, els has d'emparedar entremig d'un tomo de l'Enciclopèdia Catalana i un de... Sol d'este cuerpo. I un Vidal Quadres. I un tomo de l'Enciclopèdia Catalana i un tomo, per exemple, de l'Espasa Calpe. Sí, sí, o de l'Ombra i la Tierra, tu el tenies, aquell, la fauna? De no havia fet, aquest. Ara ja seria més gruixut, ara hi ha molts més bestiar, eh? Segurament. Ara hi ha més bestiar. Segurament. No n'has fet cap de llibre, tu, Quim, encara? Sí. Ah, ja n'has escrit algun? Sí, sí. Per nens, per literatura infantil. Ah. Però tinc uns quants poemes eròtics que potser un dia aquests faré un recull. Val. Però potser el faré pòstum. Els famosos n'heu de fer, de llibres, ja ho veus, que... Sí, els famosos, però jo no vull ser famós, jo vull ser ric. Ah. Jo vull ser ric i llavors quan sigui ric ja... No va lligat, ser famós i ric no. No, perquè no. Depèn quin tipus de famós ets, quin tipus de ric ets no vol ser famós. Per exemple, si ets un traficant d'armes, estàs podrit de calés però no vols ser gaire popular, no? No, més aviat vols passar desapercebut. Més aviat. Doncs per això, no? No sé, no. I famós ni res, home, sóc un desgraciat, sóc un músic, home, què vols que faci jo? Havies fet mai una entrevista o un programa o una tonteria així tan separat? Em sembla que és la primera vegada de la meva vida després de 40 anys. Sí, només ho havia fet per internet. Així separat, vull dir, eh? Ja. No, però està bé. Sí, no? Ho farem més. Sí, passa, sí. Aquest perfil és millor altre perfil meu, i tinc aquest jo així... Jo per això em poso de dret, perquè ja. Els meus perfils tan dolents és el de la dreta com sí? El de l'esquerra. Ets com jo, també ets cantallut, eh? Tens escorços, sí. Això es diuen escorços. Sí, tinc algú que no queda bé. Tens escorços, està bé. Ens veiem al proper programa. Va, adéu, vagi bé. Bona diada a tothom. Molts anys. Molts anys, gràcies.